En este acte va procedir a constituir-se la entitat local d'àmbit inframunicipal del Mareny en Sueca. La Comissió Gestora de la Entitat Local Inframunicipal del Perelló en Sueca. Primer que res, volia presentar a les autoritats que avui ens honren la seva presència. Pregaria que me perdonen si no seguisc un ordre jeràrquic. Bé, tenim a veïns i veïnes, amics tots. El dia d'avui és un dia històric per al nostre poble. Per primera vegada, la nostra seva història es constitueix un govern per al nostre poble i per veïns del poble. Lamentablement, aquesta junta gestora, que qui la composem ens ompli d'orgull i d'honor, hauria d'estar formada per 5 membres i no per els 4 que estem ací i que representem el Partit Independents per el Mareny. Per què falta un membre? Per tot ho sabeu. Però no us preocupeu. Al fi i al cap, els que tenen que defensar aquest poble no són altres que els que estem ací. I per això estem ací. Agraïm la presència de les autoritats i de tots els veïns i que tingueu la consciència de que els que estem ací anem a treballar per el bé del poble.
A la inauguració oficial de la segona mostra de roses de l'Albufera. El señor concejal de turisme y el señor alcalde pedáneo fan la inauguració oficial acompanyats de la feina mostra de fruta.